a punt de finalitzar les obres de l'entorn de l'escola Rubén Darío al barri del Raval. Es millora l'espai de davant de l'escola, netejant elements, pintant i ampliant la vorera amb la instal·lació de jardineres i parclet en un tram del carril d'aparcament. Tot i que aquesta actuació s'està fent en temps de pandèmia, fons municipals han assegurat que són unes obres que ja estaven previstes. No és quelcom exclusiu de la pandèmia. Els entorns escolars ja hi haurien d'haver estat abans i, de fet, ja es va iniciar el programa d'entorns escolars abans de la pandèmia. Nosaltres el que hem fet ha sigut accelerar-lo una mica, no? Perquè ara sí o sí que ho hem de fer. El projecte preveu mantenir l'aparcament de bicicletes i també s'estan fent actuacions de pintura a la vorera i a la tanca de l'escola. L'actuació, finançada pel Pla de Barris del Raval, s'emmarca en el programa Protegim les Escoles.